es un festival de vídeos de un minuto de temática social que van a poner en marcha ya fa 6 ediciones desde Mans Unidas. El lema es el teu punto de vista pot canviar el món, y tenemos dos categorías, una para escuelas, institutos, y la otra para el ámbito de las escuelas de cinema o de l'àmbit profesional. Hi ha llibertat absoluta en cuanto a mitjans tècnics, lo que demanem és que sigui d'un minut, encara que tampoc som estrictes, si arriben, si són menys de 2 minuts els admetem, i bàsicament la idea és que expressin tots els participants en una peça curta pues, el seu punt de vista sobre els temes que plantegem des de Mans Unides, que són les temàtiques que treballem des de les ONGs i que enguany, per exemple, estan en torn de causes de la fam al món que molts no relacionem directament, però que són com l'acaparament de terres, els biocombustibles o la degradació mediambiental, per exemple. Això va néixer a Catalunya i ara es té un àmbit estatal i l'any que ve l'ampliarem a l'àmbit internacional. Enguany han participat gairebé 800 vídeos. A Catalunya, que hi ha especial èxit de l'activitat, han participat 292. I en aquest sentit, el que és més important és, per exemple, en l'àmbit escolar, tot els testimonis que ens arriben del professorat que participa o dels alumnes que participen, de que realment és una activitat molt motivadora per ells, que realment serveix per canviar mentalitat, per fer-los pensar, perquè, clar, fer un vídeo d'un minut és un procés que a vegades li dediquen mesos de treball i, a més, és una activitat que els nanos s'ho passen bé. El que ha guanyat, per exemple, enguany de l'Escola Tau de Sant Cugat té un nivell pràcticament professional i altres doncs, tenen un nivell tècnic més baix. Alguns fan aproximacions més del tòpic, també és cert, i d'altres doncs, realment fan aproximacions amb una reflexió profunda i molt enriquidora. Bona jornada. Engegueu. Avui parlarem sobre la història dels nostres avantpassats. I començarem per l'arbre. Què és un arbre? Però què és? Un animal? L'àmbit escolar, a veure si em recordo, estan les escoles al CIM, l'escola Ramon Pont, l'escola Maria del Carme, Mare de Déu del Carme, els instituts Montserrat Roig i l'Institut Investigador Blanchard. El primer premi és un viatge a un país dels que treballa a Mans Unides, un país del sud, acompanyat d'un director de cinema, que és el president del jurat, i junt amb ell realitzar un documental sobre aquest país, bueno, sobre els projectes que visiten i tot això. Per exemple, enguany ha viatjat la guanyadora de l'any passat amb el Santiago Zanú, que és el que va fer el Truco del Manco, Alacrán Enamorado, amb el Javier Bardem, també un guanyador d'aquí de Catalunya, l'Oriol Corbella, va viatjar amb l'Imanol Uribe a Senegal, va fer allà un vídeo molt maco. És una experiència que realment no es pot pagar, diguem-ne, no? Perquè dius, per una banda, si tu et dediques al cinema o ets un estudiant de cinema, anar amb un director reconegut pues, a un viatge com aquest i, a més, conèixer el país des d'una òptica molt diferent de que si anessis amb de turisme, perquè vas a conèixer, diguem-ne, doncs la gent d'allà que està treballant en primera línia contra la pobresa i està fent una tasca molt compromesa i molt ben feta.